Bueno, si me feren untar cara, rebentava la màquina jo, de l'emoció que tinc. I la història, sap, un xic d'ací, sense jo, li diuen, un altre Pepe i jo, bueno, i altres persones, perquè ho vam passar. I baixàvem de la... A pujar a la serra, clar, es fa porta de nit. Pensa que és de dia i ja és quina hora. I eren les 8:30 serien. I a la xica de València li agradava molt llegir, portava llibres i tota classe. Ai, xica, és quasi de nit. Encara tenen que baixar un teixador. Què pot? Tan tard. I vaig a venir Collao, de la serra, a Collao. Quan ja estàvem baixant del camí de Panament de Malassí, vaig sentir una veu rara. Però bueno, un home, un bicho, un animal, cridant. Com si cridara ganado, cridara algo. I ai! Entonces diuen que era el Caro que diuen. Que això és història, però història, no és... Jo ho sé perquè ho vaig sentir, però no és... Clar, que baixem al capell de les 3, la meva germana, els partits la va caure. D'altres llibres, sou caig de les 3, corregent per al poble, a la ciutat. I l'animal, xillant. Això és el que n'hi ha. Però en el diari hi ha més coses. Jo contaré del diari, no et preocupes. El diari no, el diari que el niu d'aquest bicho, el Caro que diuen, estava ahí en Medicadella, on anava a parar ell. Però, tu ho saps, tu? Total. Pues contar-la. Ara la contaré. Però contamos tu si vas tornar a per l'Espardenya. No, que va. No va plegar a Ponteferri i si em veus, pues ahí tenia gent que porra, anem unes capaetes. I tots els anàvem que volàvem per camí, ja sense tenir bon sofó que vam passar. I això, pues, clar, la meva germana, que se'n recordarà, altra xica de faltat. I ara ella va contar Però això... era una història de que... A veure com ho contes, tu. Quan ho van contar així, la gent es va quedar així pasmada de dir que la tia Remi ha vist el Caro. Alguns van fer cara de, mare meva, la gent quan fa Vaig anys... sentir la veu rara i molt... Però el tio Pepe, veritat, que es va alçar i va dir pues si no vos la cregueu és perquè no heu anat a segar, perquè estaent jo segant un dia, a mi el Caro em va passar a un pam del cap. Era un animal gran. I ja ningú va dir res, gran. Diuen que el Caro és mig cos d'home i mig cos de mussol. I que si és així, és perquè era un pastor que vivia a la serra. Vivia en una cova del Benicadell i diuen que aquell home no donava de res. Tenia les seues cabres i baixava i les... Que un dia... I un dia va pujar un home a la serra, no? Van convidar una persona a dinar o a sopar. A sopar. I li va dir, jo el faré una cabreta. Jo el faré un cabritet per sopar. O a dinar, si no recordé. Estava que... Diu, no, han de gastar diners en cabrit. Al carrer hi havia gats molts andes. Agarra un gat o dos i jo faig el rostidet. I costa com queda això. I la persona era a mitjar i diu, este m'enganya a mi, però a mi no m'enganya, no. Perquè ho sabia tot. Diu, a veure, si eres gato, salta del plato. I si eres cabrit, pega un belit. Clar, els trossos volaven per allí. Perquè va enganyar. Segons diuen, no... I el gat va eixir en pèl i tot. Se'l va botar del plat en pèl i tot, No, el gat a trossos. I se'n va anar. El va fer a trossos com el cabrit. Però després quan li va dir si eres gat, salta del plat, es van enjuntar els trossos i va botar del plat, no? Botaven per allí. O va botar a trossos. Això no sabem si era a trossos o era sencer, però que se va buidar el plat. Era com un castig. Un castig. Per haver-lo enganyat. Claro. I li va alçar el dit i va dir Caro eres i caro seràs. Tota la vida aniràs arrostraet pels camps buscant el ganó i no el trobaràs. I diuen que va per la serra dient ja en tinc un, ja en tinc dos, ja en tinc tres. Recabra sí, negando.
dirant el seu animal. I no ho trobaràs mai perquè m'has enganyat. I això és el que va sentir la tia RM baixant del collao. Ja en tinc una! Imagina com corrien. Ja en tinc dos! Ja estaven en l'afant de ferri. Ja en tinc tres dins de casa, no? Diu, les sabates, jo no vaig anar a per elles. Com si vols en tornava, eh? Quasi res. És per a mi. És per a mi que pegava allà. Era com que...